De la mateixa manera que es visualitzava la crisi que provocaria l'estat d'alarma per la Covid-19, també es preveia que el Delta de l'Ebre no sortís tan malparat, ja que se mostrava com una destinació turística segura. I és que en diversos estudis i informes, com el d'OTC, de l'Oficina de Turisme de Catalunya, senyalaven una dinàmica dels clients d'allunyar-se de les massificacions en busca d'espais oberts. Han de tindre en compte de que el juliol vam tindre un 65% d'ocupació i que este agost s'ha superat el 90% d'ocupació, per tant s'han mantingut aquelles xifres de l'any 2019, tenint en compte que este 2020 estem en plena crisi de la Covid-19. És per això que des de l'Ajuntament, des de la Regidoria de Turisme, estem satisfets, i estem satisfets i sobretot estem molt agraïts a l'esforç que han fet tots els empresaris turístics de la Ràpita, restaurants, comerços, empreses d'activitats, en definitiva, tot el sector empresarial del poble s'ha abocat per intentar aprofitar al màxim aquesta campanya. Segons les dades recollides per l'Oficina de Turisme a partir de les consultes que van fer els visitants, l'augment del turisme estatal ha compensat la caiguda del turisme estranger, el qual ha estat en un 80% provinent de França. Pel que fa a la procedència del visitant estatal, el principal lloc d'origen és la demarcació de Barcelona amb un 55%, seguit d'Aragó amb un 12,7% i seguit de Tarragona amb un 8%. Una altra dada que destaquen és el nombre de reserves de les activitats que comercialitza l'estació nàutica de la Ràpita. Un total de 1.609 persones van reservar experiències turístiques durant els mesos de juliol i agost. D'aquestes, 1.500 ho van fer per a fer activitats relacionades a la Badia dels Alfacs. Els sondejos que la Regidoria de Turisme ha fet als diferents establiments turístics constaten també un augment de la despesa mitjana per turista, especialment als restaurants, un fet produït fruit de que els visitants no han viatjat a altres destinacions aquest estiu i que han concentrat així les seves vacances al Delta de l'Ebre. L'alcalde, per la seva banda, ho considera una oportunitat per al futur de que molts visitants hagin descobert enguany la Ràpita i el Delta de l'Ebre.